carruatge de Sant Antoni Abat ha encapçalat la cavalcada dels Tres Tombs de Sant Antoni, que enguany arriba a les 190 edicions. És el secret o l'enigma de les coses populars, no? Porten un misteri i la gent, si no fa això, sembla que els hi falta alguna cosa, no? La festivitat del patró dels animals ha plegat una quarantena de carros i carrosses provinents d'arreu de Catalunya. Nosaltres venim des de Cerdanyola, fa molts anys que venim, i bueno, portem els cavalls per passejar la gent i passar un bon dia entre els animals, els cavalls, gossos i tal. Pues venim de Martorell. Aquest és un carro que s'utilitzava de càrrega i nosaltres l'hem carregat de reciclatge, bueno, pues per fer-lo una mica més autèntic. A veure si la gent comença a reciclar. Com cada any, un dels moments més esperats de la celebració ha estat la benedicció dels animals des de l'Escola Pia de Sant Antoni. I per primera vegada hi ha participat un carruatge històric dels bombers. En canvi, ja fa uns anys que l'Associació d'Usuaris de Gossos Pigall participa en els Tres Tombs amb la seva desfilada a peu. Perquè la societat en general ens conegui, conegui el que és un gos guia i la funció que fa, i normalitzar el gos guia. I com mana la tradició, tampoc hi ha faltat la pluja de caramels.